A Ràdio Vilafranca parlem cada setmana de literatura infantil i juvenil. Llegir per sentir. Els dimarts a 2:15 de la nit, amb reposició els dissabtes a 2:45 de la tarda. En aquest espai dedicat al món de la literatura infantil i juvenil, a la sintonia de Ràdio Vilafranca, estem arribant a la recta final. Ja sabeu que cada 5 o 6 setmanes, cada mes i mig aproximadament, parlem amb autors o autores que han publicat amb un segell editorial en concret. Repassem algunes de les novetats o alguns dels llibres publicats per aquest segell editorial. I avui, com dèiem, arribem a la recta final d'aquestes darreres setmanes que hem dedicat a l'editorial Cadí en algunes de les seves col·leccions. Avui, concretament, tornem a la col·lecció Llegir és viure, de la qual ja us en fèiem 5 cèntims també a través d'algun altre dels seus autors, i ho farem parlant amb un llibre que potser podríem dir que, malauradament, més que mai, és de molta actualitat, tot i que és d'aquells llibres que no crec que passin mai de moda, és a dir, que d'aquí a 15 anys segurament es podrà tornar a llegir com a llibre de rabiosa actualitat i d'aquí 30 també, perquè diuen que això de les crisis econòmiques és una qüestió cíclica. El llibre es diu El pal i la pastanaga, un conte d'economia per tothom. I tenim al nostre costat, via telefònica, els dos autors del llibre, del text o dels textos i també de les il·lustracions. El Pere Puig. Pere, bon dia, benvingut. Sí, hola, bon dia. Autor en part, entenc, dels textos i també de les il·lustracions, en aquest cas. Sí. I el Danilo Guaitoli, que és autor també, és coautor del text. Danilo, bon dia. Sí, hola, bon dia. Benvingut. Ens entens bé en català? Sí, entenc bé. No, parlo una mica, però sí. Molt bé. Bé, ho hem de dir perquè, clar, suposo que algú ja haurà notat que amb el nom i el cognom, el Danilo, deu ser italià, m'imagino, no, Danilo? Sí, italià. No ho havíem preguntat abans, però evidentment amb aquest nom i cognom ens situàvem a Itàlia. Deia jo, Pere, que malauradament, tot i que d'alguna manera també és bo que així sigui, aquest és un llibre de rabiosa, allò que se'n pot dir, de rabiosa actualitat en aquests moments, perquè parla, com diu el mateix subtítol, d'economia a l'abast de tothom, a l'abast també dels nanos, dels nens que puguin llegir-lo, no? Sí, malauradament de rabiosa actualitat. De fet, el llibre, revisant així 4 papers, es va començar a pensar abans de la crisi, si més no, molt abans de que la crisi arribés aquí, molt abans, el 2008, que abans en parlàvem amb el Danilo, i sí, el 2008 ja anava començant als Estats Units, però no va començar arrel de la crisi, o sigui, no era encara tant un tema que el senties nit i dia. Però, bueno, de fet el llibre va començar a partir d'unes converses que vam tenir, bueno, els nostres fills anaven a la mateixa escola en aquell moment, i una mica preguntant-se de les coses que anaven passant, que encara no hi havia la crisi, el per què i el com, van néixer tot un munt de converses que van, al cap d'algun any, bueno, d'un any, un any i mig, van acabar amb la idea de fer aquest llibre. Potser perquè el Danilo és doctor en economia, allò que jo deia abans, Danilo, de que les crisis són cícliques, ja t'ho veies a venir que un dia o altre aquest llibre tindria actualitat. Potser no et podies imaginar que tant com ara, no? Sí, ha sigut una sorpresa en un cert sentit que hagi passat tot al mateix temps i li dona més actualitat, és veritat. També perquè hem pensat una mica com per una manera de proporcionar unes claus de lectura de la realitat econòmica que ara són essencials, perquè cada dia ara al diari ens parlen d'economia, de qüestions econòmiques, i clar, la gent no tens la clau per entendre de veritat el que està passant, perquè una cosa o l'altra. I aquesta no està pensat en particular per explicar la crisi, diguem, però sí per proporcionar una idea de com funcionen els mecanismes econòmics en què es poden ajudar a entendre millor el que està passant. Sí, de fet jo entenc que llegint el llibre el vostre propòsit inicial era això, explicar als nens més joves, als nens, vaja, quin és el mecanisme que fa funcionar l'economia, no? Sí. Tal com l'entenem avui en dia. Perquè al principi de tot el conte comença bé, és a dir, en el sentit de que tothom fa allò que vol i fent allò que vol pot viure en el comú d'un poble. És un poble imaginari en el vostre cas, eh?
Sí, de fet, el començament és com un país de xauxa, és un país, sí, on tot és gratis i la gent agafa el que vol i porta el que vol. Porta el que vol, això sí, per tant ha de produir d'alguna manera. Però és com un món utòpic. I... sí, comença amb un món idíl·lic que després es va embolicant lentament a partir de que un sabater no fa 2 parells de sabates que hauria d'haver fet. També, ara em ve el que volia dir també, el llibre l'hem fet també per nosaltres mateixos, sobretot jo, que no en tinc ni idea d'economia. I de fet, una mica les converses que deia abans era preguntar-li al Danilo com funciona aquest món, o sigui, una mica el llibre està escrit pels nens, però si més no per mi mateix, claríssimament també. Està situat, com dèiem, en un poble imaginari, Sí. I en personatges també que, doncs, fins i tot els seus mateixos noms poden servir tant a Vilafranca del Penedès per posar un cas com a Catània o com a Itàlia, no? Per tant, jo no sé si hi ha hagut ja traduccions del llibre, però vaja, aquesta història, aquest conte, a mi presumeixo que podria ser també doncs publicable en molts altres països de la zona euro, on a hores d'ara també es fan moltes preguntes la gent, no? Estaria la mar de bé. De fet, ara hem de fer una primera traducció en castellà perquè, Edicions Cadí és la secció catalana d'Everest i a veure si els d'Everest s'animen a publicar-ho en castellà. I s'està parlant també d'una publicació en italià, a veure si la cosa prospera, però seria fantàstic. Perquè, Danilo, quan el primer ens ha dit el Pere que comença, i ho dèiem, comença amb una història idíl·lica, no? En un lloc on tothom fa allò que vol i pot viure d'allò que fa. La cosa s'estronca quan hi ha un que trenca aquesta cadena i aquí es desencadena, diguéssim, la catàstrofe, no? I apareix també el tema de la política, d'alguna manera entenc, no? Que apareix aquella persona que decideix organitzar-ho tot perquè tot torni a funcionar, però que amb el pas del temps cada cop es fa més autoritari. Sí, hi ha una paraula clau que serveix per explicar una mica com funcionen i com funcionen bé o mal les coses, que és la paraula incentius. Els incentius és tot això que motiva les persones a actuar d'una manera o d'una altra. I es veu com en el poble idíl·lic hi ha alguna cosa que no funciona, porque en un moment falten els incentius perquè tothom col·labori con l'empresa col·lectiva, diguem. I quan les motivacions, els incentius de les persones es desvien de lo que és l'objectiu col·lectiu, pues llavors ja la cosa no funciona. I llavors entra la política, o sigui, la idea de que es pugui arreglar les coses dirigint les persones que facin una cosa o l'altra segons la que l'autoritat decideix. I entrem i allí també es veu com el sistema, diguem així, planificat de l'economia no funciona gaire bé perquè els que manden tenen els seus propis incentius i que no coincideixen amb el benestar de les persones. I efectivament es converteix en una dictadura i la gent es cansa també d'aquesta situació. Vau estructurar el llibre gairebé com una mena d'obra de teatre, no? Primer acte, segon acte, tercer acte, però en realitat no és una obra de teatre, perquè diríem que és difícil, jo penso que deu ser difícil pels nanos, per entendre'ns a l'escola, poder representar en escena tota aquesta qüestió, no? Jo personalment penso que no, que de difícil no hauria de ser-ho, de portar-ho al teatre. Però de totes maneres la idea del teatre va venir després. O sigui, una mica vam veure que el llibre s'anava estructurant molt a partir d'un diàleg, de diàleg constant. I un narrador que en un moment donat podia ser com un presentador. Per això, o sigui, de fet la idea teatral no va sortir de l'inici, sinó que va sortir més aviat després. I una cosa que ens va interessar molt era el fet de que
acostar-ho cap a una estructura teatral, tot i que, a veure, de fet, de teatral, sí, tenim el primer acte, segon acte, tercer acte i quart acte, no? Però, de fet, es llegeix com una novel·la. Doncs el que deia, no? L'estructura teatral remet una mica a la idea de que els personatges, tu abans deies això, no pot ser Vilafranca, pot ser Catània, pot ser qualsevol lloc. Doncs una mica aquests personatges som nosaltres. És com si aquests personatges d'aquest poble som nosaltres que ens posem a nosaltres mateixos en el món com si fos un laboratori i a partir d'aquí anem investigant sistemes per millorar les condicions que tenim. Llavors una mica la idea de teatre ens va semblar molt interessant per això, perquè som nosaltres que estem, diguem, sobre l'escena. O sigui, aquí no hi ha cap gran hermano ni ningú que ens està manipulant. En tot cas, som nosaltres corresponsables de tot el que ens està passant. I aquesta idea ens interessava moltíssim. I a partir d'aquí és on va sortir la idea teatral. O sigui, no va sortir a priori, sinó que va sortir després. Voleu que us digui una cosa? Normalment a mi les editorials m'envien els exemplars dels llibres per poder-los preparar, evidentment, l'entrevista, tots de cop i volta. I el que faig habitualment doncs, és la setmana anterior a l'entrevista llegir-me el llibre que correspon a aquella setmana, no? A l'entrevista d'aquella setmana. Però el cert és que en el vostre cas va ser el primer llibre, és l'última entrevista que fem d'aquest cicle de 6 setmanes que hem dut amb l'editorial Cadí, i és el primer que em vaig llegir, ja fa, doncs això, un mes i mig aproximadament. Evidentment perquè intentava també trobar, a través de la lectura d'aquest llibre, respostes a algunes preguntes que tots plegats ens estem plantejant en aquests moments, no? Clar, les respostes diguéssim, a trobar solucions no les he trobat, tot s'ha de dir, Les solucions no les he trobat llegint aquest llibre. Ara, sí que he pogut entendre una mica més el que ens està passant. És que aquest era el vostre propòsit, Danilo, intentar explicar que la gent entengui què és el que ens està passant? Sí, una mica sí, perquè és difícil també per als economistes i els polítics i tothom, encontrar les respostes als problemes i sobretot és difícil si no s'entén bé el mecanisme del que està passant. I la idea era proporcionar una mica els instruments per poder llegir les situacions i fer-se una idea de com passen les coses, dels problemes que poden sorgir en una economia de mercat, que pot fallar, hi ha molt més coses que no entren en el llibre, però serveix una mica per això. Ara, de buscar respostes, l'esperit del llibre suggereix una mica això, d'experimentar, de comparar sistemes, maneres de fer les coses i anar buscant les fórmules que funcionen millor. Però quan el problema són grans, les solucions tampoc són simples. Això és veritat, Parlem amb el Danilo Guaitoli i amb el Pere Puig, coautors d'aquesta història, El pal i la pastanaga, un conte d'economia per tothom, però alhora el Pere és autor de les il·lustracions que acompanyen en tot aquest llibre. Si dèiem abans que el relat es pot ubicar en qualsevol lloc i en qualsevol espai, també d'alguna manera entenc que les il·lustracions les has fet d'aquesta manera, no? Aquest estil. És a dir, no sabem situar en quin país estan passant tota aquesta història en funció de les il·lustracions, Sí, de fet, a veure, si és com abans comentava que la idea de teatre va anar sorgint a mesura que s'anava fent, evidentment sí que a l'hora de fer les il·lustracions la idea teatral era bàsica. I per això, ja des del començament del llibre es va veient com hi ha uns personatges que van portant tot unes escenografies, no? Des de les cases fins als arbres, fins als bancs que formaran la plaça del poble, i de fet aquest va ser la base per enfocar les il·lustracions. Il·lustracions que potser, jo quasi m'atreviria que ha sigut dels llibres més complicats d'il·lustrar, no per una complexitat tècnica, però de fet aquí no hi havia cap extra. És a dir, tots els personatges que surten en el llibre, tots tenen un nom. Senyor Blau, senyor Verd, senyora Tecla, tots els noms dels personatges del llibre. No surt mai cap personatge que no tingui un nom.
senyor o senyora tal. I això ho complicava, perquè no és allò que vas fer uns dibuixos i vas omplint, doncs jo què sé, no? Quan hi ha el moment de les assemblees que estan a la plaça del poble, sinó que tots havien de tenir una cara concreta. Si no recordo malament, són 28 personatges, i cadascú tenia la seva cara i el seu, i inclús a l'hora de posar els personatges secundaris, vaig tenir el caprici de voler intentar allò que comentàvem abans, no? De que si era possible representar teatralment una classe d'una escola al llibre. Vaig intentar que fos possible, pels personatges que sortien als dibuixos, que poguessin entrar i sortir en escena. O sigui que realment la teatralitat sí que abarca totalment l'esperit dels dibuixos. Hi ha un dels personatges que es fa d'hort fent croquetes, em sembla que és, o mandonguilles, o croquetes. Croquetes. I justament, em sembla que deu ser l'única il·lustració a la que s'hi dedica dues pàgines, diguéssim, senceres, i em sembla que són les centrals, en què apareix, doncs, a pàgina i pàgina tota una il·lustració d'aquest gran negoci que és la venda de croquetes, no? Sí. Per què, justament, hi ha algun motiu, o és que donava justament us anava bé en el relat situar en el centre del llibre aquesta il·lustració? Ens anava bé. Sí, és veritat que és l'única pàgina sencera. Sí que n'hi ha alguna altra que abarca dues pàgines, però sí, és veritat que és l'única pàgina completa que no conté text. Ens anava bé, però, bueno, també és cert que era la idea de mercat en majúscules, i li vam voler donar una importància per si mateixa. Sí, de fet, és el dibuix que diu mercat, en majúscules. Per tant, sí. El Danilo, fas de professor en aquests moments aquí a Catalunya? Sí, en aquest moment dono classes d'economia a la Universitat Pompeu Fabra, i he donat classes en altres universitats catalanes, i sí, aquest ha sigut un projecte diguem secundari en termini de la meva ocupació, però que m'ha donat molta il·lusió perquè és una manera diferent d'explicar les coses, i jo crec que fa falta també cuidar l'element de divulgació d'aquestes coses que ensenyem a la universitat i així, però que a vegades la gent fora de l'àmbit acadèmic ten gana de saber, de conèixer. I ha sigut una forma diferent de tratar esta cosa, y útil, porque concentrarse en los aspectos básicos de las relacions econòmiques t'ajuda a veure amb més claritat el que és més important de lo que són detalls. De fet, el primer escull que tenia el Danilo era fer-me entendre a mi els temes econòmics, que ja va ser prou feina, això. Jo el que volia preguntar-li a Danilo, si algun dels teus alumnes de la universitat te n'ha parlat mai d'aquest llibre. Sí, de fet he experimentat en una classe d'introducció a l'economia, de posar unes diapositives i parlant del poble i del conte. Aquest per situar una mica els conceptes en el context d'una forma també divertida, i sí que ha sigut efectiu. I també hi ha economistes, altres professors que han llegit el llibre i l'han encontrat una manera molt divertida d'explicar les coses. Avui hem estat parlant en aquest programa de Llegir per sentir del Pal i la Pastanaga, un conte d'economia per tothom, de l'editorial Cadí, amb els seus autors, el Danilo Baitoli i el Pere Puig. Jo deia abans que aquest em dóna la sensació que és un llibre que podria tenir sortida en altres països del nostre entorn per la situació que estem vivint, i també entenc que fins i tot podria tenir alguna continuïtat. És a dir, aquí acaba la història però no acaba el coneixement de l'economia adreçat als més joves, als infants. Hi heu pensat en algun altre volum, alguna altra història en aquesta línia? Sí, de fet ja tenim l'esquema. De fet, la manera de treballar és que al començament parlem amb el Danilo, i el Danilo fa un esquema teòric de tot allò que s'ha d'explicar.
I el pròxim llibre que volíem fer sí que parlaria concretament de la crisi que estem passant. Hi ha un primer capítol escrit, però encara falta força feina per fer. Esperem que quan l'acabeu ja s'hagi acabat la crisi, però em fa l'efecte, Danilo, que això potser no serà. Sí, seria millor, però és possible que quan s'acabi el nou llibre todavía el problema el tenim aquí, és veritat. Doncs bé, nosaltres ara sí que hem de deixar aquí la nostra conversa en aquest programa Llegir per Sentir. Com sempre, agraint la participació en el programa al Danilo i al Pere. I vaja, ja us emplacem a la que surti el pròxim llibre. Ens ho feu saber, que intentarem també recollir-lo a través d'aquest mateix programa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies i bon dia. Bon dia. Gràcies. Adéu-siau.